Avui comencem una nova sèrie que tindrà el títol Esther, la providència amagada de Déu. La providència amagada de Déu. Per què agafem una sèrie com aquesta? Per què deixem Mateu durant un temps, aquests capítols que hem fet de Mateu, i passem al llibre d'Esther, un llibre de l'Antic Testament? Doncs en primer lloc perquè entenem que l'Antic Testament també és paraula de Déu, de la mateixa manera que ho és el Nou Testament, i hi ha aquest text tan conegut, oi? Que tota l'escriptura, diu, segons Timoteu 3:16, tota l'escriptura és inspirada per Déu i útil per ensenyar, refutar, corregir i educar en el bé, perquè el qui és home de Déu o dona de Déu arribi a la maduresa i estigui equipat per tota bona obra. Tota l'escriptura, com a cristians, entenem que és paraula de Déu i té coses per ensenyar-nos i té maneres d'assenyalar-nos cap a Crist que altres llibres no tenen. Per tant, hem de ser equilibrats amb la dieta de predicacions que rebem i de la que ens alimentem. Per tant, com sabeu, vam fer en el seu moment sèries sobre Esdres, sobre Nehemies, continuem també a l'Esther i donem també aquest reconeixement a l'Antic Testament que mereix, oi? Per altra banda, veureu que el llibre d'Esther, si el llegiu, són 10 capítols, trigareu uns 40 minuts segurament en llegir el llibre d'Esther, si llegiu a poc, pràcticament us sigueu més ràpids més, Jo calculo, us dic el que vaig trigar jo, que ho vaig cronometrar, amb interrupcions i tot. Si uns 40 minuts, escolta, pots llegir el llibre d'Esther sencer, és el millor que pots fer. Llavors ja anem de capítol en capítol. La situació del poble de Déu a Esther és una situació molt semblant a la que nosaltres tenim com a cristians avui. El poble de Déu està a l'exili. El poble de Déu està no a la terra promesa, aquella terra amb llet i amb mel, amb totes aquelles coses bones, sinó sota l'autoritat d'un rei estranger. Tenim al davant l'oportunitat d'endinsar-nos en un llibre que ens parla de manera molt directa a aquells que vivim en una minoria, perquè entenem que aquells que creiem en Jesús de forma bíblica avui som una minoria a la nostra cultura, a la nostra societat. Una cosa és viure a la terra promesa i l'altra és viure a l'exili. I de fet, si tu vas a certes cartes del Nou Testament, veuràs com la idea que som exiliats i és molt present. La primera carta de Pere, per exemple, doncs és una idea que hem de tenir en ment. No vius igual a la terra promesa que a l'exili. I això és molt important per com hem de viure, per com hem d'actuar en el nostre dia a dia. I Esther representa un repte per les promeses de Déu. Déu va prometre a Abraham, vés-te'n, el Senyor va dir a Abraham, vés-te'n del teu país, a Gènesi, capítol 12, vés-te'n del teu país, de la teva família i de la casa del teu pare cap al país que jo t'indicaré. Et convertiré en un gran poble, et beneiré i faré gran el teu nom, que serà font de benedicció. Beneiré els que et beneeixin, però els que et maleeixin els maleiré. I totes les famílies del país es valdran del teu nom per beneir-se. Però això és una promesa molt important pel poble de Déu. Està dient vosaltres, en altres paraules, sereu la llum d'aquest món i sereu els transmissors de la meva benedicció per tot el món. Però clar, Esther podria dir, la gent exiliada podria dir, on és la promesa de Déu? No havíem de ser de benedicció, no havíem de ser, oi, tot això? Com és que estem exiliats sota l'autoritat d'un rei estranger que ens menysprea? Per tant, sembla ser que la situació d'exiliats és un repte per com la promesa de Déu es pot complir al llarg de la història de la salvació, al llarg de la història del poble escollit. Com hem de viure? Ens podríem preguntar amb l'ajuda d'Esther, en un context de desinterès, de descreença, fins i tot d'hostilitat cap a la fe en Jesús. Com hem de viure? Quines veritats hem de tenir en compte? Què hem d'esperar? I com ho hem d'esperar? Amb quina actitud hem de presentar-nos davant de les autoritats, per exemple? O quina actitud hem de tenir amb els companys de feina, amb la gent que viu al nostre voltant, que treballa al nostre voltant i que té conviccions totalment diferents a les nostres? Doncs el llibre d'Esther ens ajuda amb això també. I per últim, un argument. No tinc per què donar-vos arguments, és paraula de Déu i ja està, xiput, vale? Però, home, és important veure el perquè de les coses. És molt curiós, i segurament el que més t'estranyarà del llibre d'Esther és que quan el llegeixis aquests 10 capítols,
trobaràs a faltar algú. Trobaràs a faltar a un personatge que és bastant present al llarg dels 66 llibres de la Bíblia. Com hem dit tantes vegades, des d'aquí, la Bíblia no va de tu i de la teva experiència, i la Bíblia no va de com ens sentim nosaltres i de com podem sentir-nos millor. La Bíblia té un protagonista principal, que no és l'ésser humà, sinó que és Déu i el seu pla de salvació en Jesús. Doncs el llibre d'Ester té 10 capítols i en cap capítol es menciona en cap moment a Déu. Per tant, ostres, què fa aquest llibre a la Bíblia? Oi? Es van equivocar, oi? En posar-lo a la Bíblia, aquells que havien de dir aquest llibre és adequat o no és adequat. És molt interessant, però bàsicament el titular és aquest. Déu no apareix de forma escrita en el llibre d'Ester. Algú diria, on és Déu el llibre d'Ester? No se'l menciona ni una vegada. I això està bé, perquè de manera subtil veurem com, tot i no ser mencionat, Déu hi és molt present. I això també ens ajuda avui, perquè nosaltres vivim en un context, en una societat, en la que Déu no es té en compte, pràcticament. En la que quan fem una anàlisi de què funciona, què no funciona a la nostra societat, la idea de Déu no entra en l'equació, oi? No entra en les nostres equacions vitals, diguéssim, en allò que és important per nosaltres. Per tant, és interessant veure com un llibre tan antic ja plantejava un escenari d'aquesta manera. Per què l'autor d'Ester no menciona Déu en cap moment? Hi ha un comentarista que ens ho explica. Diu, l'autor del llibre d'Ester podria haver escrit fàcilment una obra literària en la que es trobés el nom de Déu a cada frase i a cada pàgina. Oi? Per dir, Déu és molt important, heu de tenir en compte a Déu. És una manera de parlar de que Déu està a tot arreu. Posar el nom de Déu a cada línia, a cada frase. Això generaria una sensació de la presència de Déu. Però l'autor també pot optar per fer tot el contrari i jugar una mica amb el seu oient. L'autor pot adoptar l'enfocament oposat per comunicar el mateix missatge. I això és el que tenim aquí. Es podria dir que la història d'Ester constantment ens posa l'expectativa de que Déu actuï, de que Déu faci alguna cosa, de que Déu aparegui. I dius, ara apareixerà. No, no apareix. I com és que passa això? I això és una coincidència molt gran, no?, què passa aquí? Com és? No, però no es menciona a Déu. Llavors, és com que et fa esperar i esperar la intervenció de Déu. Però es podria dir que l'expectativa de que Déu hi sigui és tan necessària que no mencionar el seu nom és com si cridés el seu nom de manera molt clara, amb un silenci. Ja ho anirem veient, això. Esperes que exploti la bomba teològica i el que se sent és un silenci aclaparador que no menciona Déu per res. Ja anirem veient això, però és molt interessant, això ajuda també. Molt bé, el llibre d'Ester. No us diré que aixequeu la mà, que l'heu llegit, d'acord? Però us el situo en context històric. Aprofitem aquesta primera predicació per fer això. El poble d'Israel va passar en l'Antic Testament per diferents situacions més bones, situacions més negatives, com els temps d'exili. Aquest llibre pertany al període posterior a l'exili a Babilònia, on Pèrsia havia substituït Babilònia com el poder dominant en el món del poble de Déu. La història està ambientada a Susa, com hem llegit, que és una capital de l'imperi persa. I és durant el regnat del rei Assuer, més conegut potser amb el seu nom grec Xerxes I. Si sabeu la història, us estic parlant dels anys 486, aproximadament 464 abans de Crist. Què havia passat? Que a alguns jueus se'ls havia permès tornar a Jerusalem. Però d'altres, com Ester i Mardoqueu, que són els personatges més importants d'aquest llibre, encara estaven a l'exili. Com a grup minoritari, els jueus eren vistos de forma negativa i de vegades s'enfrontaven a amenaces per la seva existència. D'acord? Molt bé. Aquesta és la introducció al llibre d'Ester, aquesta és la justificació del per què comencem aquesta sèrie.
Esther i la providència amagada de Déu. I què hem llegit? Què ha llegit la Noemí avui? Doncs ha llegit un text en el que se'ns presenta el rei Assuer, oi? Se'ns posa en context. El rei Assuer vol mostrar la seva grandesa i esplendor amb un banquet de quants dies? 180 dies, oi? No sé a quants banquets has estat que durin això. Imagines? Un gran banquet, no un, sinó que fan més d'un, oi? També la reina vestir a un banquet per les dones i enmig d'aquelles celebracions hi ha un conflicte. Un conflicte familiar, diguéssim, un conflicte matrimonial. El rei Assuer s'havia passat amb el vi, com en tants dies havent tot el vi que vulguis, és normal que aviat comencis a perdre una mica el nord, i decideix que a més de presumir la regna i de fer banquet per 100 i pico dies i un altre banquet per tot el poble i ensenyar tot el que tinc, mira que gran, mira les copes d'or en les que bevem el vi, és això, presumir, oi? Doncs diu, ara farem una altra cosa encara, presumiré també de la dona que tinc. I enviar, perquè clar, no envia ell, no? Enviar a uns missatgers i li va dir a la reina, reina, el teu marit, el rei, vol que surtis i que mostris la teva bellesa davant de tots. I com ha de ser, la reina va vestir i diu, no gràcies, no em facis servir com un objecte, no em posis, no sabem el perquè la reina no l'ha realment, no? Però bueno, ens podem identificar, que sí? Aquell rei, utilitzar aquella reina com un objecte, com si fos el seu cotxe avui, com si fos una altra possessió única i ensenyar-la a tothom. I la reina diu no ho faré, no ho accepta i desobeeix el seu marit. I llavors el rei Assuer entra en còlera. Parla amb els seus consellers, decideix fer un decret reial que arribarà tot el seu reialme i aquest decret reial obligarà les dones a respectar els marits i acceptar la seva autoritat. Molt bé, què t'ha de dir a tu, això avui? Què ens ha de dir a nosaltres això avui? D'entrada pot semblar que hi ha ben poca cosa a comentar sobre aquest primer capítol d'Esther, oi? I encara menys quan en aquest primer capítol no se'ns diu res d'Esther, ni de Mardoqueu, que són els herois jueus, oi? Herois entre cometes, ja ho veureu, els que seran els protagonistes de la història. Què ens ha de dir aquest text a les persones del segle XXI, a l'Església a Barcelona al segle XXI? Pensem en uns detalls per veure quines aplicacions. En primer lloc, Assuer és un rei poderós, estem d'acord, que sí? Està segurament en el millor moment del seu regnat. I quan un rei és poderós, doncs en aquest cas també és un exhibicionista i també mostra d'alguna manera una certa inseguretat, no? Els psicòlegs avui dirien que aquest rei tenia una certa inseguretat perquè havia de demostrar tota l'estona a tothom tot el que tenia i tot el que havia aconseguit. Fins i tot algú això, insegur, fins i tot fa riure. És un llibre, això és el que aprendrem, Esther és un llibre ple d'humor, d'ironia. A la Bíblia hi ha humor, a la Bíblia hi ha ironia, i aquest és un dels llibres més irònics i més plens d'humor que podem trobar. Per exemple, tens aquest rei que exagera el seu exhibicionisme d'una manera totalment desequilibrada i d'alguna manera això fa pensar també en certes persones avui, no? Jo conec una mica unes revistes sensacionalistes, no us explicaré per què, però sé més o menys que hi ha una revista que és la Hola, oi? Que és una revista que diguéssim que és més o menys elegant. És una revista que s'hi parla dels cotilleos, podríem dir, dels vestits de les reines, de la reina de Suècia o del rei de no sé quin país, i ensenya fotos i fa reportatges amb les fotos, oi? Amb les persones que ensenyen el seu palau, que ensenyen els seus pisos, que expliquen com és la seva vida amb aquests vestits, amb aquella roba, no? Tots aquests muntatges. Això existeix en l'actualitat. I no només els reis fan això, els reis que queden avui, sinó que les persones famoses se'ls paga diners, oi? Per fer aquests reportatges a les revistes com la Hola. Després també hi ha revistes com la Lectures, com la Semana, cotilleos, exhibicionisme,
banquets, la boda d'aquesta parella, el banquet, oi? I surten les fotografies. Conflictes matrimonials, a veure, aquelles fotos, oi? Mira, s'ha vist aquesta dona, pren això, aquest home, i el seu marit, mira, oi? Tot això està a l'ordre del dia. Vull dir que sí, el context és diferent, però hi ha certes coses que continuen sent semblants a la nostra època. Esther és un llibre ple de girs irònics i d'humor. I el més divertit de tot és que, per exemple, si tu com diu un comentarista, el rei segueix el consell d'aquest tal Memucan, que és un conseller, que, què penseu? Publicar un decret reial dient que tota dona obeeixi al seu marit, realment és el que farà que allò no se sàpiga? O potser publicar un decret reial fa que tothom se n'enteri del que ha passat i que tothom pregunti del per què d'aquest decret reial. Clar, és com que és un rei que no té gaires bones idees. De fet, no pren ell la decisió, sinó que de seguida demana consell. Què he de fer en una situació com aquesta? Oi? Aquell rei, podrien dir els homes de la seva època, aquell rei que controla 127 províncies no és capaç de controlar casa seva. Segons la perspectiva de la cort reial, el gran rei ha estat humiliat en públic per la seva dona. Buscant suprimir les implicacions d'aquest rumor, agafa i escriu aquest decret. Per tant, la notícia que hi ha hagut algun problema a la casa del rei arriba a tot el seu imperi. Per tant, no és el rei més intel·ligent, i aquests que l'acompanyen no són els meus intel·ligents. De fet, ja veieu que l'única qualificació que necessita la nova reina per superar a Vashti és l'obediència total als capritxos del rei, als capricis del rei. L'honor que aquests homes busquen de les dones és un honor buit i la manera com l'intenten assegurar buida qualsevol significat. És a dir, les dones respectaran els seus marits per decret reial. Hi ha un toc d'humor al final quan el decret reial es resumeix a que tots els homes governin la seva pròpia llar i a casa s'hi parli la seva pròpia llengua. És com una reacció totalment desequilibrada i que no té sentit. Les dones faran cas als homes i, a més, es parlarà la llengua de l'home. Per aquest reial, i que s'enviï tot arreu. Tot i que uns matrimonis poden haver donat lloc a que es parlessin dues llengües a casa, és un problema, oi? Aquest no era un tema problemàtic per un regne com aquell. Per tant, veiem un rei amb unes preocupacions i amb unes reaccions totalment desequilibrades, oi? Molt bé, vist això, podem treure aplicacions? Unes quantes, per exemple. El context és important. Encara no hem arribat a Esther ni a Mardoqueu, aquests personatges que seran els protagonistes d'aquest llibre. Però aquest capítol 1 està preparant el context per al que vindrà després. Perquè la reina Esther sigui reina al següent capítol, abans la reina Vashti ha de deixar de ser reina al primer capítol. Crec que sí? El llibre d'Esther té una característica que crida molt l'atenció, és que forma part de les escriptures del poble jueu, però no s'hi menciona Déu. Però precisament el que ens vol fer veure aquest llibre és que fins i tot quan sembla que les situacions no tenen cap importància i no tenen cap sentit, Déu està obrant, encara que de forma misteriosa i invisible als nostres ulls. Déu hi és i està treballant per dur a terme els seus propòsits. Ell guia la història, i particularment les vides de les persones que formen part d'aquesta història, fins i tot amb els detalls més insignificants. I en aquest capítol 1 d'Esther podem dir que Déu està preparant el context per al que vindrà en el capítol següent, perquè Esther pugi al tron, Vashti ha de baixar del tron, oi? Jo no sé si tu, de vegades, penses que a la teva vida no hi passa res interessant. Que la teva vida té un punt d'avorriment molt gran. Que l'etapa per la que estàs passant actualment dura massa anys, que no t'agrada l'etapa per la que està la teva vida. Estàs avorrit i t'agradaria, com a cristians, que Déu potser t'utilitzés de forma poderosa, de forma una mica més pública, no? En canvi, sents que a la teva vida no hi està passant res important ni interessant. Jo recordo, us vaig compartir un tema personal, jo recordo fa uns 15 anys aproximadament,
que jo tenia molta passió per llegir segons quins llibres, molta passió per entendre bé l'Evangeli, molta passió per entendre la ciutat de Barcelona i per poder arribar a Barcelona amb l'Evangeli, molta passió per llegir segons quins llibres, i vaig arribar a un punt de crisi en el que deia: jo estic llegint, i a més davant del Senyor, per què em fas llegir certes coses o em portes a llegir i a pensar en segons quins temes si després no puc aplicar res del que estic llegint? Si després no m'aplico enlloc, no tinc ningú qui compartir aquestes lectures. A ningú li interessa el que m'interessa a mi. Fins que no vaig trobar algú com el Xavi, doncs se'm va costar, oi? Poder compartir sobre aquests temes. Oi? I pensava, és una pèrdua de temps. De què em serveix tota aquesta lectura? De què em serveix tota aquesta passió, tot aquest interès per un tema que no puc aplicar res? I al cap de 5 anys doncs, estàvem plantant una església, crec que sí, a la ciutat de Barcelona. I doncs allò que vaig llegir m'ha servit molt per aquests 10 anys. I entenc la frustració d'aquell moment, però per l'altra banda també entenc que Déu crea els seus temps, que les coses i les fases i les èpoques requereixen un context abans de passar a l'acció. Crec que sí? Doncs a les nostres vides passa el mateix. Potser el temps, l'època que tu estàs vivint, la teva vida, et sembla absurda. Però el text d'avui ens situa en context d'una història molt important. Potser el que passa aquí, en aquesta cort reial, sembla que no tingui cap importància, però afectarà molt a la història del poble de Déu. Afectarà molt a la història de la salvació de Déu. Per tant, no t'impacientis i no et desesperis. Déu, en la seva providència, controla i utilitza els moments que a tu et poden semblar insignificants, avorrits, inútils, absurds, perquè, com aprens amb el temps, la vida són fases, oi que sí? I potser ara toca estar en aquesta fase. I ja vindran altres fases, vindran altres moments. Déu té el control de cada etapa de la vida i té un propòsit per les diferents etapes que tu has de viure i estàs vivint. Per tant, un primer missatge que ens pot transmetre avui Esther és, el llibre d'Esther és: confia en la providència de Déu encara que s'amagui. Oi? Confia en ell avui i descansa en ell avui. Qui sap, parafrasejant un text, unes paraules de Mardoqueu més endavant, qui sap si Déu en la fase que estàs vivint no està generant el context adequat per una fase a la que no podries arribar sense passar per la teva etapa actual. Qui sap si això és així? Qui sap, va dir Mardoqueu a Esther, qui sap, Esther, si per un temps com aquest tu has arribat al regne? Doncs qui sap si aquesta etapa que estàs vivint i que a tu et sembla avorrida i necessària no pot ser l'etapa en la que Déu et prepara per una altra etapa, potser més interessant. Més coses que t'ensenya aquest primer capítol. La providència amagada de Déu. Déu no hi apareix, oi? Però al llarg del llibre d'Esther, d'alguna manera, hi veiem com Déu obre, com diu aquell himne tan clàssic, oi? De maneres misterioses suele Dios aún obrar, oi? Seria l'himne d'aquest llibre, de maneres aquest himne tan antic de Cowper, la providència de Déu. I és com ens preguntem, quan llegim això que està passant en aquesta cort reial, qui controla la vida del rei? Qui controla la vida de la reina? Qui controla la teva vida? Les decisions més allunyades poden tenir una influència molt important en la teva vida. No sé si has sentit a parlar d'allò del efecto mariposa, oi? Què diuen? Hi ha la frase aquesta que diu: el aleteo de una mariposa en Hong Kong puede desatar una tempestad en Nueva York, oi? És aquesta idea, del efecto mariposa. Home, doncs qui havia de dir que quan llegim el llibre d'Esther més endavant, qui havia de dir que la borratxera d'un rei pagà i el seu conflicte matrimonial havia de tenir conseqüències tan importants al poble de Déu? O més endavant, no? I havia de dir que l'insomni del rei en una nit determinada havia de tenir conseqüències tan importants per al poble de Déu. No podem controlar-ho tot. No pots controlar-ho tot. Com t'enfrontes a aquesta veritat? Què sents quan escoltes la veritat que no pots controlar-ho tot? I fas front
amb resignació, potser amb por, potser amb preocupació. Ara mateix algú està prenent alguna decisió que tu no coneixes, que segurament mai coneixeràs, però que tindrà conseqüències per la teva vida. Com et sents? Doncs, si confiem en Déu i en la seva providència, podem acceptar aquesta realitat, és veritat, i fer-ho no amb resignació, amb por i amb preocupació, sinó amb humilitat, amb confiança i fins i tot amb descans. La teva resposta de com fas front a això depèn de si Déu hi és o no hi és. De si el món va a la seva bola, sense ningú que controli res, o si hi ha un Déu que té un propòsit per aquesta creació i per les vides de les persones en aquesta creació. Si Déu hi és, pots viure amb humilitat i reconèixer que hi ha algú més gran i més important que tu, aquí a la història. Pots viure amb la confiança i el descans de saber que tot i no saber el que vindrà a la teva vida, el que vingui estarà a les mans del teu Pare, al cel. I no només això, sinó que ell ho utilitzarà pel teu bé i per la seva glòria. Per tant, no confiïs massa en la teva anàlisi de la teva vida. Quan mires enrere, oi? I dius, la meva vida és un desastre. Mira el temps que he desaprofitat, mira els errors que he comès, mira els pecats que he comès. Jo estic segur, n'hi ha prou amb tenir 30-40 anys per adonar-te'n de que molts dels errors o de que alguns errors que has tingut a la teva vida t'han portat a situacions amb el pas del temps immillorables i que aquella equivocació era la millor decisió, encara que en aquell moment et fes plorar, oi? De fet, després li podeu preguntar a mi per què estem vivint a Vilassar de Mar. Vosaltres, alguns ho sabeu, altres no, però tot va començar amb un error molt dolorós. Per tant, hi ha situacions que se'ns escapen i que ens porten a canvis a la nostra vida, hi ha situacions que se'ns escapen i que influiran a la nostra vida. Com hi fem front a aquestes situacions? No confiïs tant en la teva avaluació dels fets, sigues humil, confia i descansa en el Senyor i la seva providència amorosa, amb la promesa que ell està pendent i cuida cada detall de les vides dels seus fills. Confiem en les promeses de Déu i en la fidelitat de Déu al seu poble. Perquè aquest llibre, el llibre d'Ester, quan el llegeixis t'adonaràs que no tracta de la fidelitat d'Ester i de Mardoqueu. Perquè tantEster com Mardoqueu no són personatges del tot exemplars. Del que parla aquest llibre és de la fidelitat de Déu al seu poble. Una fidelitat que moltes vegades no podem veure amb els nostres ulls, però una fidelitat que és permanent i que no canvia. És allò que fins i tot diu la paraula, oi? Que encara que nosaltres siguem infidels, Déu no es pot negar a si mateix. Ell continuarà sent fidel a les promeses del seu poble. Per tant, siguem humils i confiem enmig d'una vida que sabem que nosaltres no controlem. Encara que els fets semblin indicar tot el contrari, Déu hi és i Déu és fidel a les seves promeses. Després hi ha un altre tema que podem treure d'aquest primer capítol, que parla de les relacions matrimonials, oi? El rei Mardoqueu vol que les dones obeeixin als seus marits per decret reial. El rei Ahasuer vol que les dones obeeixin als seus marits. D'entrada, els comentaristes ens ho diuen, si no ho captem nosaltres. El rei Ahasuer exagera moltíssim les implicacions d'aquell conflicte matrimonial. I els seus consellers fan el mateix. Això és un desastre, com la teva dona pot haver dit que no a fer això, és una ofensa molt gran. Dius, l'ofensa és que tu li diguis a la teva dona que es posi aquí endavant perquè presumeixis d'ella com si fos el teu últim cotxe que t'has comprat. Vull dir, clar, hi ha tota una exageració que va molt amb aquest rei, que és un exhibicionista, que és una persona insensible, que és una persona superficial, i s'enfada moltíssim, i veu que això serà un gran problema per tot l'imperi. No fas més gran el problema, fent un edicte reial i enviant-lo a tot arreu.
no és una persona amb gaires llums ni tampoc gaire ben aconsellat. Assuer vol mantenir l'ordre al seu regnat i ho fa a través d'un decret reial. Com mantenim l'ordre adequat a les nostres famílies des de la perspectiva bíblica? És aquesta la manera en la que Déu fa les coses? Envia un decret reial? Llegeixo un text que està a Efesis, capítol 5, que diu això. Anem al Nou Testament. Déu demana les coses d'una manera diferent a les que el rei Assuer demana les coses al seu poble. Efesis 5, 21-33. Sotmeteu-vos els uns als altres per reverència a Crist. Dones, sotmeteu-vos als vostres marits, tal com tots ens sotmetem al Senyor, perquè el marit és cap de la seva muller, igual que el Crist és cap i salvador de l'Església, que és el seu cos. Per tant, així com l'Església se sotmet a Crist, també les mullers s'han de sotmetre en tots els marits. Marits, estimeu les vostres mullers tal com el Crist ha estimat l'Església i s'ha entregat per ell. L'ha volguda santificar, purificant-la amb el bany de l'aigua acompanyat de la paraula. Volia portar a la seva presència una església gloriosa, sense taques ni arrugues, ni res de semblant. Una església que fos santa i immaculada. Igualment, els marits han d'estimar la muller com el seu propi cos. Qui estima la muller s'estima a si mateix. No hi ha hagut mai ningú que no estimés el propi cos. Al contrari, tothom l'alimenta i el vesteix. També el Crist ho fa així amb l'Església, ja que som membres del seu cos. Per això, tal com diu l'Escriptura, l'home deixa el pare i la mare per unir-se a la seva dona i tots dos formen una sola carn. Diu, aquest misteri és gran. Jo entenc que es refereix a Crist i l'Església i que també val per a vosaltres. Que cadascú estimi la seva muller com a si mateix i que la muller sigui respectuosa amb el marit. Això diu Pau. Fixa't quina diferència entre fer un decret reial i mostrar com l'exemple de Crist salvant l'Església és l'ideal que ha de seguir tot marit a casa seva. I fixa't com l'exemple de l'Església és l'ideal que la dona en el matrimoni ha de seguir. Fixa't com Déu no envia un decret reial, sinó que ens fa pensar en l'Evangeli. El matrimoni no va del marit i de la muller, va últimament, en última instància, de l'Evangeli. Per tant, aquesta és la referència, és la motivació per estimar els uns als altres i per seguir el patró i l'ordre que Déu estableix. És diferent el que va fer aquest rei Assuer, oi? Marits, obreu així seguint l'exemple de Crist. I dones, obreu així seguint el patró de l'Església en aquesta gran metàfora de l'Evangeli que és el matrimoni. I això és aplicable no només al matrimoni, sinó també a les relacions entre germans en la fe. Tant els nostres matrimonis com les nostres relacions com a germans han de transmetre que el rei no ets tu i que el rei no soc jo, sinó que el rei és Crist. Jesús és el rei. I per acabar, sabeu que sempre les nostres predicacions busquem a Crist a tota l'Escriptura, oi? I això no és una cosa que ens hàgim inventat, Hi ha diferents textos bíblics que parlen d'això. Hem de buscar a Crist en tota l'Escriptura. I com trobem a Crist en aquest primer capítol? Difícil, Com trobes a Crist? Ni tan sols el mencionareu com has de trobar Crist en aquest primer capítol del llibre d'Ester, oi? Doncs de vegades a Crist el trobes a l'Antic Testament molt clarament, oi? En certes profecies. De vegades el pots trobar a través de la comparació, del contrast. I crec que hi ha un contrast molt gran entre el rei Assuer i el rei Jesús. La Bíblia ens diu, el Nou Testament ens diu que el veritable rei que tot ésser humà necessita no és Assuer i no és un rei fet a imatge i semblança nostra, sinó que és el fill de Déu que ha vingut d'aquest món, que és Jesús. Anem a comparar aquests dos reis. Per exemple, el rei Assuer és molt poderós i el presumeix de forma superficial i exhibicionista amb grans banquets pels seus súbdits. El rei Jesús és diferent. El rei Jesús estava un dia a un banquet de noces i a la parella se'ls hi va acabar el vi. El rei Jesús va actuar de forma poderosa per ajudar aquella parella a convertir l'aigua en vi. Ja d'entrada això contrasta,
oi? L'humilitat de Jesús i el servei de Jesús als altres amb l'exhibicionisme d'aquest gran rei, del rei Assuer. Per altra banda, Jesús també organitzava sopars. El Sant Sopar, concretament. Allà Jesús va donar vi als seus deixebles, però aquest vi no era simplement per beure i emborratxar-se, sinó que era un vi que simbolitzava i assenyalava la seva gran obra, la seva entrega a la creu per salvar els seus enemics. I això implicaria la seva mort violenta, implicaria vessar la seva sang per obtenir la salvació de tothom que cregui en ell. El rei Jesús també sap preparar grans banquets. El mateix Jesús, quan va instituir el Sant Sopar, ho va fer amb la vista posada en el futur. Després, diu Mateu, prengueu una copa, digué l'acció de gràcies i els la donà, dient, beveu-ne tots, que això és la meva sang, la sang de l'aliança vessada per tothom en perdó dels pecats. I mira què diu, us asseguro que des d'ara jo no em beuré d'aquest fruit de la vinya fins al dia que bevi vi nou amb vosaltres en el regne del meu Pare. Per tant, l'esperança de Jesús és veure vi amb nosaltres en el regne de Déu. L'execució definitiva del pla de salvació de Déu s'associa a la Bíblia amb un gran banquet. Us llegeixo un text bíblic que és llarg, però que és preciós i que ens parla d'aquesta idea, Isaïes. En aquesta muntanya, referència a la muntanya de Sió, el Senyor de l'univers oferirà a tots els pobles un banquet de plats gustosos i de vins selectes. De plats gustosos i suculents, de vins selectes i clarificats, farà desaparèixer en aquesta muntanya el vel de dol que cobreix tots els pobles, el sudari que mortalla les nacions, engolirà per sempre l'amor. El Senyor Déu, diu Isaïes, eixugarà totes les llàgrimes i esborrarà arreu de la terra la humiliació del seu poble. El Senyor mateix ho afirma. Aquell dia diran, aquí teniu el vostre Déu. Havíem posat en ell l'esperança i ens ha alliberat. És el Senyor en qui tenim posada l'esperança. Alegrem-nos i celebrem que ens hagi salvat. I a Isaïes ens diu que Déu té el propòsit de fer aquest gran banquet messiànic, podem dir. I a Apocalipsi, l'últim llibre de la Bíblia, se'ns diu feliços els convidats al banquet de les noces de la Déu. El llibre d'Apocalipsi té aquest gran banquet, oi? El sopar del Senyor ens serveix com a tast d'aquest gran banquet. També Apocalipsi ens diu, mira, soc a la porta i truco. Si algú escolta la meva veu i obre la porta, entraré a casa seva i soparé amb ell i ell amb mi. Per tant, Jesús sap alguna cosa de sopars també, oi? Jesús sap alguna cosa de com relacionar-se amb nosaltres. I els banquets de Jesús contrasten moltíssim amb el banquet d'aquest rei superficial, exhibicionista, era Assuer. A través d'aquests banquets, Jesús s'ofereix a nosaltres. A través d'aquest sant sopar, veiem com el rei Jesús és molt diferent del rei Assuer. Per altra banda, veus que el rei Assuer mai decideix res per ell mateix. És un rei totalment passiu i sempre posa les decisions, ho veuràs al llarg del llibre, en mans de la gent que l'envolta. És així el rei Jesús? El rei Jesús, en canvi, d'acord i en obediència al seu pare, decideix entregar la seva vida en rescat pel seu poble. Diu l'Evangeli de Joan, capítol 10, en paraules de Jesús, diu, el Pare m'estima perquè dono la vida i després la recobro. Ningú no me la pren. Soc jo qui la dono lliurement. Aquest és el rei Jesús. Tinc poder de donar-la i tinc poder de recobrar-la. Aquest és el manament que he rebut del meu Pare. Jesús pren decisions importants. El rei Assuer va morir i del seu regne avui ja no queda res. El rei Jesús va morir, però el tercer dia, diu la paraula, diu el Nou Testament, va ressuscitar i se'n tornar al cel. I més endavant, juntament amb el Pare, va fer allò que avui celebrem, enviar el seu Esperit Sant. I gràcies a l'obra de l'Esperit Sant, el regne de Jesús continua creixent avui arreu del món, en contrast amb aquest regne d'aquest rei Assuer. El regne de Déu era el missatge central de Jesús, com hem vist a les predicacions de Mateu, oi que sí? El regne de Déu avui
què és per nosaltres. En l'actualitat vivim en un món trencat, en un món on hi ha mal, on hi ha pecat, on hi ha injustícia, i aquest món trencat no pertany encara al regne de Déu, perquè no es sotmet al govern de Déu. El regne de Déu avui es troba al cel i enmig del seu poble. Però quan el rei Jesús torni, diu la paraula que els regnes d'aquest món esdevindran el regne de Déu. Llavors tot ésser humà, alguns amb alegria i d'altres amb resignació i sense ganes, reconeixeran el regne de Déu, la sobirania de Déu. Fins i tot diu la paraula que el món natural serà transformat per funcionar amb una harmonia que ara no té. Per tant, veiem les diferències entre aquests dos regnes, el regne d'Assuer i el regne de Jesús. I veiem també com el rei Assuer tracta la seva dona, com una possessió, com un material, com un objecte. Com tracta Jesús, el rei Jesús, a la seva dona? Com tracta el rei Jesús a la seva dona espiritual, que és l'Església? Entregant la seva vida per ella, sent l'exemple que els marits necessitem per estimar les nostres dones, amb gràcia, amb misericòrdia. Així és com Jesús tracta la seva Església. A més, vol que et preguntis, tu com tractes a l'esposa de Crist? Tu com tractes a l'esposa espiritual de Crist, que és l'Església? Com parles d'ella? Per tant, veiem com el rei Assuer i el rei Jesús tracten les seves dones de maneres molt diferents. I com respon el rei Assuer al no de la seva dona? Ho heu vist, oi? Còlera, ira, exageració. Com respon el veritable rei, que és Déu, al no dels éssers humans? Quan els éssers humans li hem dit a Déu, no volem saber res de tu, volem viure la vida a la nostra manera, quina és la resposta de Déu? Déu no envia un decret reial, sinó que envia el seu propi fill a buscar els éssers humans que li han donat l'esquena. I com respon Jesús als pecats de l'Església? Jesús ens crida a no pecar, però alhora és el nostre advocat, diu el Nou Testament. Primera de Joan, fills meus, us explica això perquè no pequeu, però si algú peca, tenim prop del Pare un defensor, Jesucrist, que és just. Ell és la víctima que expia els nostres pecats, no tan sols els nostres, sinó els del món sencer. Així és com tracta el rei Jesús a la seva esposa espiritual, que és l'Església. Al regne del rei Assuer, l'obediència s'aconsegueix per decret reial, perquè és el cas de fer perquè toca i perquè t'ho dic jo. Al regne del rei Jesús, l'obediència prové de la bellesa del que Déu ha fet per salvar-nos en Crist. El seu amor, la seva entrega pels pecadors, la seva gràcia, el seu exemple. L'Evangeli és la motivació principal per l'obediència a l'Església. L'Evangeli, el que Jesús ha fet, veure la bellesa, veure l'impacte del que Jesús ha fet pels éssers humans, és el gran motor que ens pot fer obeir i fer-ho amb alegria. Aquesta és la motivació del rei Jesús. I després veiem com el rei Assuer és un rei obsessionat en demostrar la seva importància. Un rei que té servents per tot. El rei Jesús, en canvi, va dir això després d'un conflicte de poder entre els seus deixebles. Ja sabeu que els que figuren com a governants de les nacions les dominen com si en fossin amos. I que els grans personatges les mantenen sota el seu poder. Però entre vosaltres no ha de ser pas així, va dir Jesús. Qui vulgui ser important enmig vostre, que es faci el vostre servidor. I qui vulgui ser el primer, que es faci l'esclau de tots. Com el fill de l'home, diu Jesús, que no ha vingut a ser servit, sinó a servir i a donar la seva vida en rescat per tothom. Fixa't quins reis més diferents. Fixa't quina manera d'actuar més diferents. I per acabar, al regne del rei Assuer només hi ha lloc per la llengua dels marits. Al regne del rei Jesús hi ha lloc per les llengües de tota tribu i de tota nació. Diu l'Apocalipsi, l'últim llibre de la Bíblia, després d'això, diu Joan, vaig veure que hi havia una multitud tan gran que ningú no l'hauria pogut comptar. Eren gent de totes les nacions,
tribus, pobles i llengües. Aquest és el regne cap al que Jesús ens porta. Un regne on hi ha lloc per totes les llengües. Un regne on no s'exigeix una obediència per decret reial, sinó que hi ha un exemple al darrere, que hi ha un evangeli al darrere. Per tant, veiem com amb la providència de Déu, un rei tan dolent, un mal rei com a suert, ens serveix per veure com n'és de bon rei Jesús, com n'és de diferent Jesús. I la pregunta d'avui, per acabar, és què faràs tu amb aquest rei Jesús? Si no l'has fet el rei de la teva vida, la pregunta d'avui és a què esperes? Acosta't al rei Jesús amb humilitat, amb penediment, amb fe, i si ho fas, rebràs la seva abraçada, el seu perdó, i seràs acollit al seu regne. I si ja tens a Jesús com a rei a la teva vida, què faràs després de veure aquesta comparativa? Aquesta comparativa t'anima a estimar a Jesús, a obeir-lo, a seguir-lo i a compartir-lo amb els altres. Per tant, el Senyor